pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Alejop invertirà 120 milions d'euros en una operació urbanística que permetrà la seva ampliació en sòl agrícola entre Gandia i Berreguard. La Goleta ja gaudeix de la nova arena a la platja. Malgrat la situació de crisi al govern valencià, amb la ruptura de l'acord entre Partit Popular i Vox, el president Mazón ha acudit avui a la Safor a atendre un important assumpte relacionat amb el desenvolupament empresarial. El president de la Generalitat, Carlos Mazón, visitava la nostra comarca, en concret Berreguard, per a presidir la signatura d'un acord d'intencions entre la Generalitat, els ajuntaments de Gandia i Berreguard i Grimal Patrimonial, empresa propietària de l'EHOP. El motiu d'esta signatura, l'estudi, gestió i desenvolupament del projecte Activa Safor. Es tracta d'ampliar l'espai industrial que té a la seva disposició la mercantil Alejop, que pretén ocupar una àrea que en l'actualitat és sòl rústic, protegit, d'ús agrícola, i que requalificaria per a permetre l'activitat empresarial, la qual cosa suposa un canvi d'usos que afectaria a 17 hectàrees de superfície. Una operació que, si es tanca en condicions, posarà les bases per a crear uns 1.000 llocs de treball a la comarca, amb 120 milions d'euros d'inversió. La fórmula a la que recurrimos es la nueva fórmula que en el nuevo decreto que aprobó la Generalitat Valenciana le denominamos PIA, Proyectos de Interés Autonómico, que en colaboración con los ayuntamientos evita todos los trámites desde el punto de vista urbanístico y que desde el ejercicio de las competencias urbanísticas de la Generalitat Valenciana, cuando reúne unos requisitos especiales de inversión, de sostenibilidad, de empleabilidad y de estrategia concreta, en coordinación con los ayuntamientos, lo que hace es que se eliminan las trabas, se eliminan los plazos para darle prioridad en la gestión y en la tramitación de los tiempos por haberse decretado un proyecto determinado como es este, como un plan de interés autonómico. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, a més de l'alcaldessa de Berreguard, Cristina Mateu, es mostraven satisfets per l'acord que permet que esta zona es convertisca en un pol de creació d'ocupació. Y además en la confluencia de las arterias de comunicación principales para las cuales esta inversión va a ser un aliciente de desarrollo de primer nivel. Pensad que en la confluencia entre el final de lo que es la actuación del PIA, que es la rotonda donde confluye el acceso sur al puerto, la Nacional 332, lo que va a ser el futuro trazado de la CV60, bueno, es precisamente aquí donde se radica la inversión de Alejop, porque es aquí donde van a confluir las comunicaciones mejoradas que nuestra ciudad viene trabajando desde hace mucho tiempo. Tavernes ha reobert avui la platja de la Goleta després de la reposició d'arena que va començar a la fi de juny. I ara sí, els turistes poden gaudir des d'avui de la platja de la Goleta de Tavernes ja al 100% operativa. Hem estat allí i l'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, comentava que han sigut dies d'incertesa, però ja per fi el municipi pot gaudir de la seva platja. És un dia com a mínim, no?, per agarrar aquest baló d'oxigen, respirar i esperar que l'arena dure i que la gent que ve a Tavernes disfrute d'aquests dies de platja, tot i que entenc les molèsties que ha pogut ocasionar. Les obres no són agradables, però pense que s'havia de fer aquest sacrifici, no?, per a que avui poguérem tindre la platja conforme la tenim. Una reobertura que era molt ben rebuda pels estiuetxans. La platja està perfecta ara, és la solució que portàvem molt de temps esperant. El que no sabem és si va ser definitiu o no, perquè al final tots els anys passa un poc el mateix i sol ser prou temporal. Volem això, però definitiu. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, assumia la presidència del Consorci de les Comarques Centrals Valencianes. És un ens interprovincial que aglutina les àrees metropolitanes entre València i Elx. En concret, engloba 8 comarques, 185 municipis i més de mig milió d'habitants. Per això, la importància que sigui liderada per Gandia en Prieto com a màxim representant, que era l'única candidatura presentada i va ser recolzada sense cap vot en contra. El seu objectiu, rellançar, juntament amb la Generalitat Valenciana, aquest projecte. Un lideratge compartit per a que continuïn avançant les nostres comarques en forma d'oportunitats per als nostres ciutadans, vertebració i connexions, les infraestructures són essencials,
i sobretot els elements per al dinamisme econòmic, el desenvolupament sostenible del nostre territori i l'enfortiment de la nostra economia, que sabeu que també té un pes específic molt important dins de la Comunitat Valenciana. L'elecció de Prieto es va produir durant la sessió extraordinària constitutiva de l'Assemblea General del Consorci de les Comunitats Centrals Valencianes, que va tindre lloc en la seu del Consorci Ontinyent i en la qual també es va elegir el vicepresident Vicent Molina i també a la nova comissió executiva. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Amore, no te flipes, que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.